candidatura era Plataforma per Catalunya, la resta no feien oposició. És real, vosaltres heu de veure quines són les converses, hauríeu de veure quines són les converses entre portaveus o entre regidors dels diferents grups municipals, i el que crec que de manera humil hem estat portem intentant i aconseguint en algun moment és escurar votacions, escurar posicionaments en el moment que t'atreveixes a trencar la norma, a fer allò que no s'ha fet mai i dir no, doncs això perquè s'hagi fet tota la vida nosaltres no ho farem. Llavors, en el moment que tu tires aquesta primera fitxa de dominó, en el moment hi ha altres formacions que es veuen abocades o que es veuen estirades a posar-se al teu cantó. I això ens ha passat molt amb molts temes, amb altres formacions polítiques que creiem que les estem escurant cap a l'esquerra, modulant el seu discurs, els seus posicionaments, i creiem que això també és una funció que complim i que hem de complir dins de la institució. Lluites concretes, portant a l'Ajuntament temes concrets, com la situació de les treballadores del SAT, com situacions laborals que es donen en aquesta ciutat i que és molt difícil que trenquin el sostre de vidre aquest que hi ha en la difusió, en el control mediàtic de tot el que passa a la ciutat. Això també, molt humilment, intentem anar-ho portant dins de la institució. Molta autocrítica m'ha faltat, he fet molta autocrítica, em faltaria, sí, ho has dit tu també, un espai absolutament masculinitzat, espai amb molt poca diversitat. El nostre home divers és el senyor xilè que presideix la taula avui, és la nostra quota de diversitat del projecte, és així, és la realitat. Vam intentar configurar una taula i encara hem tingut sort que han pogut venir a Mercedes i la José, però la realitat és la que és, l'espai on estem posant el focus amb això ens està costant, tenim molt poques eines per saber com fer-ho, però és un objectiu de curt termini ja com feminitzar aquest espai i la política en general. Ja està. Gracias. Sé que parece un poco así como, wow, sí, 4 componentes, súper rápido todo, pero son las limitaciones también del tiempo. Igual podemos también lanzar una idea así loca que igual hacer otro evento en los próximos meses, porque hay muchas cosas que decir, hay mucho debate. Y en esta idea, la segunda parte vendría lo que decía al principio en la introducción y lo que ya ha chocado. Sí. Vale, perfecto, sí. Vendrá la Sandra, ¿no? La Sandra también de Podemos Sandra Ramos. Le damos la bienvenida. Como decía, este segundo bloque lo podemos tratar como mirando hacia el futuro, ¿no? Desde el presente, desde lo adquirido, desde la experiencia integrada, mirando hacia el futuro, ¿no? Dependiendo de cada situación, de cada municipio, para dónde vamos, ¿no? Pero no quisiera tampoco enmarcarlo solamente en lo local, en lo estrictamente local, sino también en una idea de confederación de municipios también mirando, ¿no? Mirando en alianzas municipalistas, ¿no? Porque cada uno tiene sus particularidades, pero todas nacen en una inspiración quincemeísta, ¿no? De gente, de aglutinación de identidades, de subjetividades políticas que quieren construir algo nuevo, totalmente algo nuevo, ¿no? Eso me parece muy interesante. Entonces, en esta idea, si quieres, María José. Doncs, ara abordar el segon bloc, que és una mica el que ens queda fer i com ho farem. Nosaltres, com ja parlàvem abans, després d'aquests 2 últims anys de feina, la nostra idea és continuar defensant la creació de feina digna, serveis públics i la qualitat i la solidaritat. Era el nostre lema durant tota la campanya, que era feina digna, serveis públics i la qualitat i la solidaritat. Els objectius, continuar treballant amb els objectius que ja teníem, que és per un costat crear hegemonia, construir consciència de classe, de gènere nacional, millorar les condicions de vida del poble treballador i poder fer un exercici de transparència dintre de l'Ajuntament i el que comentava abans, tot el tema de corrupció, poder treure-ho en fora. El que comentava de la feminització, jo crec que, sense haver fet l'anàlisi prèviament, però ara sí que quan parlava el Cristian també ho pensava, que també crec que el turisme que hem portat els últims anys, potser les dones són les que més ho hem estat patint, perquè almenys al si de la nostra candidatura
s'estan quedant enrere, no pas per poques ganes de participar-hi, sinó perquè al final el ritme que ens hem vist abocats de militància ha estat tan intens que arriba un moment que has de tornar a la teva vida diària i que, com sempre, les que patim més tornem a ser les dones. Això serà un dels aspectes que també totes les candidatures haurem de començar a treballar molt seriosament, perquè si no continuaran sent espais cada vegada més masculinitzats i això ja sabem on ens porta, que és la situació mundial que tenim. Si no fem marxa enrere i comencem a lluitar contra aquest sistema patriarcal d'una manera molt més violenta, dintre no com a violència directa, sinó com a resposta a la institucional. Per nosaltres, tot i que el nostre adversari a nivell polític és el PSC, tenim molt clar que el real enemic és el capitalisme i sobretot el capitalisme sustentat per tot el patriarcat que tenim. Respecte a l'evolució de l'organització i com ens ha afectat la vida institucional, una miqueta és el que hem estat abans parlant. Per un costat és un procés d'aprenentatge continu. Ja portem una gran part feta, però hem de continuar aprenent i sobretot no només de com funciona la institució, sinó de com podem fer servir la institució pel poble, que al final és el que volem. No tant sentir-nos còmodes a dintre, sinó poder esbrinar quines són les millors maneres d'accedir i que tota la ciutadania pugui accedir, i no només les persones que al final som regidores per una qüestió que ens va tocar una mica. Durant el primer any, una mica el que comentava abans, el tema organitzatiu que ens vam establir va ser una mica un error, vam adoptar l'estructura organitzativa basada en el que ens requeria l'Ajuntament, ens vam dividir en les comissions que tenia l'Ajuntament i anàvem una mica així treballant fins que ens vam adonar que no estàvem fent gaire més cosa que al final feia la institució que no era massa que volíem fer. A dia d'avui estem canviant això, marcant nosaltres més l'agenda, fent grups de treballs segons la nostra agenda. Abans també es parlava del model de ciutat, nosaltres és una de les grups de treballs que tenim, a part de tota la part social, és model de ciutat, perquè realment, i a més per la manera de treballar el PSC és el que ens ha donat, que no tenen cap model de ciutat, és a dir, ells van fent coses en els diferents sectors sense fer una mirada transversal i sense saber quina és la ciutat final que volem i anem a treballar per aquesta ciutat, sinó que van fent i punt. Hem anat durant aquests temps demanant que fessin plans, el pla de cultura, el pla de no sé què, i que al final tots aquests plans han d'anar dintre d'un pla general de quin model de ciutat volem. Nosaltres, com que estem a l'oposició, és una feina que és més difícil, que com a molt nosaltres podem treballar quin és el nostre model de ciutat i parlar-ho amb la gent del poble i veure, conèixer, i sobretot fer-ho amb ells, intentar fer diferents processos participatius per definir quin és aquest model de ciutat i fer una proposta, perquè més enllà no podrem fer. Les prioritats a nivell estratègic que ens plantegem i quines són aliances, que també s'ha comentat en el company, que ja no és només a un nivell municipal sinó més enllà. Per nosaltres l'important no són les marques, ni els partits, ni el número de regidors o regidores que ho puguem tenir d'aquí a 2 anys menys, sinó la feina que es fa, tenir la capacitat de generar els espais més amplis possibles, arribar on fins ara no hem pogut arribar i que siguin sobretot espais de ruptura. Aquest és el nostre objectiu principal. Evidentment que sigui anticapitalista, feminista i sobiranista, les decisions passen per l'assemblea. Nosaltres el nostre final és crear les condicions perquè això es pugui donar i poder fer-ho, perquè al final és l'únic que fa millorar les condicions de vida de les persones que ens envolten. I com seguim entenent la lluita municipalista, és això. Fa poquet vam anar a una primera trobada de candidatures municipalistes de ruptura a nivell del Baix Llobregat, amb les companyes d'Acció Ciutadana de Santa Coloma, amb la gent de Sant Boi, amb Junts per Vallirana i amb un poble actiu de l'Hospitalet. I l'objectiu ha de ser aquest, seguir coordinant-nos amb els diferents grups municipals i els diferents moviments que estan fent coses arreu del territori
per un costat compartir experiències, aprendre les unes de les altres, però també per construir juntes el futur, perquè si no totes soles, tot i que ha de ser des del municipi, des de la part més de sota, des d'on ha de venir el canvi real, però després sí que necessitarem tota aquesta xarxa per poder tenir la força necessària per fer canvis que siguin molt més grans. El que és l'objectiu, la coordinació, ja han fet les candidatures alternatives del Vallès, on me'n recordo, jo crec que 2 o 3 anys abans inclús de tot el tema de les últimes eleccions